Hola, hola. En aquest petit vídeo molt curtet us ensenyaré com crear un Kahoot. Heu d'anar a una pàgina que és create.kahoot.it, d'acord? Create, sobretot li heu de posar crear. I aquí ja podreu crear. A vegades us demanarà que us feu un usuari, us feu l'usuari gratuït, no necessiteu res, només usuari gratuït, us loguegeu amb el correu de l'escola i ja estarà perfecte. Jo acabo de crear-ne un, aquí, molt curtet, de 2 preguntes. Vosaltres heu de fer com a mínim un de 5 preguntes. Si en feu més, perfecte. I on heu d'indicar-me alguns dels barbarismes. Hauríeu de fer, donar-li aquí, a crear, i un cop aquí, li posem New Kahoot. Molt bé. Primer de tot hem de posar un títol. Aquí a dalt li posem un títol i m'agradaria que poséssiu barbarismes i el vostre nom. En aquest cas, poso el meu nom i si voleu afegir la descripció, això, d'acord? A veure si tenim el català. Sí, tenim el català com a llengua, doncs perfecte. I li donem a correcte. Vale? I aquí li hauríeu de posar la pregunta i aquí les respostes, indicar quina és la resposta correcta. Hi ha algunes opcions, però jo crec que amb això ja ho tindríem. Per exemple, com es diu despensa en català? Recordeu que despensa és una paraula incorrecta, és un barbarisme, doncs posareu que es diu despensa en català i aquí podríem afegir despesa, armariet, us inventem, despensa i posem la resposta correcta. Podem posar la R, perquè una correcta, i ja tenim. Si li donem a Down, ja hem acabat. Si volem afegir una pregunta, li posem a Add Question. Jo vull posar una altra pregunta. Podria posar tipus de pregunta, per exemple, de veritable o fals. Doncs li poso una de veritable o fals. Per exemple, la paraula envio està o és correcta en català. En aquest cas, doncs, no és correcta. Per què? Perquè la paraula correcta seria codonyat o codony, si ens referim a la fruita. Un cop ho tinguem, Down, perfecte. Li donem a Down i aquí ho podem compartir ja directament. Si voleu, ho compartiu, copiem el link i l'enviem directament per correu. Us ho envieu a vosaltres mateixos, per exemple, us ho podríeu enviar a vosaltres mateixos. Jo he penjat un pou. M'agradaria rebre-ho en el pou, és la manera més segura de que tot em queda guardat i gravat, amb la qual cosa, només que copiéssiu l'enllaç, per exemple, faria un document de documentos, creem un document, no sé què se m'obrirà ara, però bueno, creo un document, enganxo el link, això no, això sí, creo un document, enganxo el link i ja ho tindria, envio allò al pou i tinc l'exercici fet, d'acord? Si teniu dubtes, preguntes, suggeriments, doncs ja ho sabeu, veieu? Aquí copio el link, control V, crec que s'hauria de copiar, molt bé, doncs poso aquí exercici ja tinc, ja puc compartir això en el pou. Vinga, espero que us hagi agradat. Si li doneu, ja veieu, que tindríem el nostre Kahoot preparadíssim per jugar-lo. El juguem?